A The Dust Bowl, quan la natura es revela, hi trobareu una exposició sobre un episodi de la història dels Estats Units que es produeix als anys 30 del segle XX, en què gairebé mig milió de persones que vivien al centre dels Estats Units es veuen obligats a marxar de casa seva i a emigrar a les valls de Califòrnia perquè les condicions de vida dels seus llocs d'origen es fan insostenibles. Això és degut en part a l'efecte del clima, però també a les males pràctiques agrícoles que aquesta gent havia estat practicant anys abans. Això el que origina és aquest fet migratori, que és un dels primers casos de refugiats climàtics que trobem al món al segle XX, un tema, el dels refugiats climàtics, cada cop més evident al nostre planeta i que també es veu reflectit en aquesta exposició, i sobretot el que hi trobareu és l'obra gràfica de Dorothea Lange, una fotògrafa dels Estats Units que en aquests anys de la Dust Bowl es va dedicar a fotografiar aquestes famílies senceres que es veien obligades a marxar de casa seva, i per tant trobarem unes fotografies impactants que reflecteixen el desastre humà i ecològic que va suposar aquest període. Doncs des del Museu de la Vida Rural estem apostant per exposicions que realment interpel·lin a les persones que les vinguin a veure, en aquest cas sobre un dels reptes més importants que tenim en aquests moments, que és el canvi climàtic. La majoria de persones que s'estan desplaçant en aquests moments, en els grans moviments migratoris, són deguts a fenòmens climàtics. I en aquest sentit l'exposició, quan la persona, el visitant entra, viu l'experiència que han viscut aquests refugiats, en aquest cas en el període del Dust Bowl als Estats Units, de la Gran Depressió, i surt amb la sensació de la fugida, i de la fugida d'un fenomen com és aquest, com és el clima. És una exposició realment escenogràficament molt aconseguida, aconsegueix situar-te en el moment que estaven vivint, però el més important és que això no és un fet aïllat, és que està passant en aquests moments, i quan al final de l'exposició connectes amb la realitat i amb la de milions de persones que estan vivint aquesta situació, realment et quedes copsat. Creus que no en sortirem, del canvi climàtic? Doncs segurament haurem de canviar de model de vida i replantejar-nos un munt de coses. La época de la Gran Depresión nos impactó mucho en Estados Unidos, y cuando se combinó la pobreza con ese tema agrícola y el polvo, fue un desastre ecológico para mucha gente. Todavía hay ese recuerdo, de esa época muy dura, y también de cómo Estados Unidos pudo recuperarse y mejorar. A mí personalmente recuerdo en secundario haber leído el libro de John Steinbeck, The Grapes of Wrath, o Las uvas de ira, creo que se llama en castellano, que recuerdo me impactó, todo el polvo y la pobreza, y todavía lo recuerdo, de uno de nuestros grandes autores. Y después, por último, claro, las fotografías, que es la mejor forma de capturar lo que ocurre en el pasado, a través de las fotografías que sobreviven y que están demostradas muy bien acá en el museo. L'exposició és interessant de visitar perquè és una finestra oberta a la història dels Estats Units, un país que no tenim gaires ocasions de conèixer des de Catalunya i en català. Per tant, és molt interessant aquesta píndola, aquesta petita finestra a la història dels Estats Units, conèixer-la, i perquè la qualitat gràfica i humana que presenten les fotografies de la Dorothea Lange és impagable. Mira, no està a Barcelona, està fora de Barcelona, està en un entorn rural, que és el Museu de la Vida Rural, a l'Espluga de Francolí, però realment val la pena fer aquest desplaçament perquè aprens coses, les sents i realment surts plantejant-te quin ha de ser el nostre model de vida i com hem de tendir cap a la sostenibilitat.